Per fi, el pròxim mes de setembre, l'estadi d'hoquei herba presentarà gespa homologada. O això és el que espera el club, que manté un front obert encara amb l'empresa sobre quin tipus d'herba s'hi ha de col·locar. De totes maneres, i esperant que sigui la que pugui homologar la Federació Espanyola, el camp estarà enllestit en una primera fase el pròxim mes de setembre. Aquí ve el segon dubte, principis o mitjans? El club vol estrenar-lo per les primeres sessions preparatòries, per tant, a principis del mes. L'empresa ha marcat, però, un calendari en el que estarà enllestit a mitjans de setembre. Això ens han assegurat els tècnics, que a mitjans del mes de setembre ja estaria acabat aquesta primera fase, que permetrà doncs, fer la pràctica esportiva en condicions normals i doncs, esperar a veure si podem tenir més diners en altres anys, aquest any no, doncs, per acabar tota la instal·lació, que seria el nostre desig. La gent del club porten 14 anys treballant amb l'hoquei a Mataró, amb l'hoquei herba, i la instal·lació era molt precària. Dèiem herba perquè érem optimistes, no? Però això ens demostra que quan hi ha voluntat i quan hi ha un projecte seriós i quan hi ha gent decidida a treballar, les coses acaben arribant. Han trigat massa, en soc conscient, i els he d'agrair l'enorme paciència que han tingut tots aquests anys per no defallir, per continuar tirant el club endavant, no solament tirar-lo endavant, sinó consolidant-lo, aspirant a noves fites esportives i tal. Avui els regidors Ivan Pera i Francesc Melero han acompanyat l'alcalde per visualitzar in situ l'estat de les obres. Afronten els darrers 3 mesos i ja s'hi pot veure delimitat el terreny de joc. La instal·lació és una vella reivindicació de l'entitat que veu complert un somni al mateix temps que veu, com així, podrà fer un pas més en el seu procés de creixement. Serà essencial, com deia l'alcalde també, no és un fet no només d'un premi, no? Sinó que és el que toca, que l'equip de hoquei herba de Mataró jugui a Mataró, i això és el que estem intentant, que el primer equip masculí i femení també juguin a casa, i per tant això ens permetrà crear unes condicions de caliu i de club que ens permetin desenvolupar-nos esportivament, que és el que tots necessitem i busquem. I tant, amb el camp estic segur que sens dubte podrem establir un pol de hoquei importantíssim al Maresme i deslocalitzar el hoquei del monopoli terrassenc. La construcció de l'estadi és un dels punts del protocol de col·laboració entre Administració, Federació Catalana, Federació Espanyola i l'Uro Hockey Club, i un dels punts en el que l'Ajuntament es compromet a col·laborar per promoure l'hoquei herba a la ciutat.